m'he sortit res. Un minut aquí per agrair, sobretot, primer vosaltres, l'assistència, i després a l'Albert i la Míriam, que ens hagin cedit el local. La Míriam m'ha dit que tenia moltes ganes de recitar, potser al final fa alguna coseta. Només era per això, per donar-li les gràcies a ells, a tots vosaltres, dono la paraula. Qui començava? La Joana. Hola, doncs bona nit a tothom. I com ja sabeu, som aquí per celebrar l'aparició de Preqüela, publicat per Edicions del Llop Ferotge, el cinquè poemari d'en Josep Domènec Ponsatí. Un bon amic, un poetàs, o poetarro, que potser diria ell, un traductor dels fins, que ens ha portat aquesta banda de mar en català un munt de poetes brasilers i escriptors també de narrativa, i espero que en vinguin molts més, ho veurem, no? Esperem-ho. Un llibreter de bon ull, d'aquells capaços de recomanar-te el llibre que et pot canviar la vida, i a més, imprescindible per esdevenir tot això que és en Josep i ha dit aviat, un lector impenitent i afonadíssim. A tall de benvinguda, doncs, d'aquest regal per la poesia en llengua catalana i per a la poesia seques i en majúscules, que és Preqüela, i abans de passar al que més promet, que és que l'autor parli del llibre en primera persona i ens en reciti algun vers. Potser això sí, parlar-ne del llibre no, però recitar... Recitar sí, no? Bueno, llegir, més que llegir. Recitar i llegir. El que tu vulguis, però... Sí. Doncs potser podria caçar un parell d'idees al vol, així, per anar fent boca i per justificar que m'hagin convidat aquí i hi ha una cervesa. Això. No sé quants d'aquí deveu haver-lo llegit, però com que presentant un recull de poemes no hi ha risc de fer spoilers... Mirant-ho bé, ben pocs. Ben pocs. És igual, no hi ha risc de fer spoilers, jo crec, perquè els misteris de la poesia són dels secrets més ben guardats. No? I, per tant, parlaré així breument i amb tota llibertat i franquesa. No? Jo crec que pels que coneixeu la poesia d'en Josep, a aquestes altures del campionat potser podria dir la seva poètica, no? Perquè és més aviat això, una manera de pensar la literatura i de dir el món. Doncs us convido també en qualsevol moment a interrompre'm, contradir-me i aportar les visions que siguin. No? Preqüela és fet de 46 poemes de totes mides i rimes, metres i menes i en fusta de mestre, jo diria. És un llibre escrit després d'haver trenat molts versos i també després d'haver llegit molt. I sembla que amb aquest títol l'autor voldria situar-lo abans d'alguna cosa que ja hauríem d'haver llegit, no? Com un anunci posterior. Crec que és un llibre pensat en l'òrbita d'un altre poemari seu, Apropiacions de Buda i Sia, i publicat després, en el rastre del to i els versos d'aquell recull, però potser també pensat com un auguri que referma en una determinada proposta poètica. I aquí va una de les idees o imatges que envolten pel cap sempre que penso en l'univers poètic de Josep Domènec Ponsatí. És la idea de la tradició literària com un joc de miralls i de veus que recomença o s'actualitza, diríem potser en terminologia 2.0, cada vegada que ens posem a escriure. O la imatge del ventrílo, que imposta la veu per parlar de tot el que ha llegit com qui pressent el que encara ha de dir-se. Una vegada i una altra, i aquest cop a la seva manera. Ell diu, el món s'aviva amb les cites que subscric, un poema que es diu David Abeal. Com invocant constantment, des d'un laberint intertextual, la presència de la tradició literària. I a mi em sembla una idea honesta i a l'obra seductora, no? Fer patent des d'una veu personalíssima i experta, indiscutiblement original, la certesa que no hi ha escriptura sense moltíssima lectura. I que ni en una cosa ni en l'altra no estem mai sols, sinó acompanyats d'una generació de poetes i escriptors que ens han precedit i que encara han de néixer. I llegeixo un poema que ho explica mil vegades millor que jo. Titula precisament... Tot va començar aquí, no? D'aquí. Es titula així, Apropiacions de Budes. I diu, valent-nos d'un article de Màrius Serra, Elogi del Plagi, Cultura, novembre de 1988, amagadament se'ns aferra el propòsit d'incórrer en l'ús de fluid de la literatura. Tractarem d'arribar, tant sí com no, amb trets camaleònics, segons l'estat d'ànim del jo poètic, pur miralleig d'ònics, a nosaltres mateixos per mitjà de la veu dels altres. Cada poema, una veta de seny que encara no tenim, del seny que encara no tenim. Això ens empeny a embargullar-nos, endebades, amb figuracions objectivades, a la recerca, per via esmerita, d'una realitat reedita, amb un sisè sentit moral virat. I finalment, la segona de les idees que volia apuntar, així ja per acabar, perquè em sembla una característica meravellosa de l'obra d'en Josep, és que tota la seva poesia és un espai insòlid que esborra, si és que ja ha estat mai, la línia que separa la poesia i la vida.
Es tracta d'un seguit de diversions, de joc de paraules, d'una veritable festa dels noms, que són alhora art poètica i biografia literària, en què el poeta diu sense parar el món en clau poètica, com una manera lúcida de mirar i de pensar-lo, i també de pensar-se a si mateix, com a subjecte poètic, com a màscara, com a persona. Una manera, cito textualment, de traduir-se malament a si mateix, ben carcamal. I m'agradaria acabar amb un altre dels poemes d'aquest llibre, abans no es llegeixi ell, que és el que toca. Que es diu Epigrama, és un poema breu, que també em sembla que va una mica en aquesta línia. Diu: he procurat donar una imatge falsa de mi mateix, i he mostrat, sense cap remordiment, tot l'espectacle. No sé si així seré l'únic autor del meu destí, però segur que tu en seràs el mal còmplice. És un nivell molt alt. Sí, per això, jo de tu ja guilleria. Ja per començar, jo he portat uns papers impresos, jo m'ho he apuntat, tristament, mentre estava fent devolucions, per si de cas em posava nerviós i em perdia una mica. Aquesta és un tot de la improvisació. No. Si no ho coneguessis. Bé, en primer lloc volia agrair a molta gent que ha vingut avui, perquè sou persones que normalment no coincidiu totes juntes. Com a clients de la llibreria us veiem en diferit i és, realment és molt agradable que estigueu tots aquí. Els has convocat tu. Bueno, els he convocat que... gràcies a tu, perquè tu vas ser aquell que me vas ajudar a fer l'esdeveniment en el Facebook, que jo no en tenia ni idea de fer-lo. No ho sé, no ho sé, ara m'estic enrotllant. No interactuïs amb el públic. No. El que estic dient jo no té cap interès. Va, aquest punt havia de ser molt breu, s'està allargant massa. Sí, això és molt veritat. Vols que llegeixi un poema per distreure'm? No, et faré llegir poemes, però no encara. Molt bé. Vaja, normalment les persones llegeixen un llibre però no en coneixen l'autor. Sí. En el teu cas és a l'inrevés. Et coneixem, però la gran majoria dels presents no ha llegit el teu llibre. Per tant, és una cosa que és a l'inrevés, que va molt amb la teva personalitat, que és fer les coses... Què vols dir, que no se m'ha de llegir? No, només se m'ha de conèixer, però no se m'ha de llegir. No és exactament això. Bé, agafa el llibre i fes-me la dedicatòria. Però si ja te la vaig fer, no? No. Ara? Ara. Esquerra. Per això he demanat el bolígraf. A veure. Jo no miraré què escrius. Val. N'agafaré un altre. Sí, que ho miro. Perquè per presentar-te val molt i molt la pena llegir la pròpia. Poeta de naixement, traductor per vocació i llibreter per necessitat. O bé, llibreter per vocació, traductor de naixement i poeta per necessitat. O bé, menys, deixem-ho aquí. Nascut al barri de Vilartagues, Sant Feliu de Guíxols, l'any 1966. Bessons, penal, calent mental, fins als 50. Ara, sortosament, tot va de calabaixo. Calabaixo. Sí, és veritat. Però si calabaixo no vol dir res. Autor de cap on dic, sé. Desdiments, apropiacions degudes i companyia. I el caco. Traductor tant de prosa, per si Manu Ramos, Rubén Fonseca, Dima Barreto, que és l'escriptor, com de poesia. Armando Freitas, Filo, Ronald Polito, Cides, Barcelona... No sé si ens ha deixat el xat. Això sempre ho fa. Sí, no crida mai. Només a casa, eh? Sí, a casa crido jo. No te deixis, doncs. Des de que prenc 20 mil·ligrams diaris de tibetoprant, veig el got mig ple i tot i així m'he tornat abstemi. Signat Josep Domènech Concertí. Això és un decassiló. Aquesta és una altra. Això és una cosa que no veu gaire gent.
hi ha un moment al dia que Angeli, que t'atura, mires cap al no-res, comences a fer això. Immediatament després, treus un petit bloc de la casa anagrama, que segurament dura la butxaca amb la portada, exactament aquest, i apuntes uns versos, perquè així vas comptar i fas el vers. I aleshores va un porú que et demana, me l'ensenyes? I el vers, eh? El vers, el vers. I, bueno, aquella lletra no l'entenc. Quan després ho passes a ordinador, tampoc ho entenc. Però aquesta és la gràcia, jo venia aquí, jo no hi entenc de poesia, per això hi és la Joana, que sí, que sí entenc. Però vaja, tu ara m'has dedicat a tirar el llibre. Deixa'l. Imagina't que jo espero 25 anys per llegir-ne la dedicatòria. Perquè aquest llibre m'ha esperat 25 anys. Sí. Jo en tinc 27, per tant, quan aquest llibre es va escriure... Tu només en tenies dos. Dos. Ara vols esperar 25 anys més? No, 25 anys. Això només vol dir una cosa, que sóc molt més gran que tu. No pas més intel·ligent, però més gran sí. Quan dic això de 25 anys, dic en el sentit que aquest llibre el va escriure un Josep lleugerament diferent al Josep que veiem cada dia a Can Geli. Un Josep sense tatuatges, un Josep... Vaja, he portat aquí un exemplar del Caco, que és, és la teva maduresa com a poeta, i en canvi tenim el Crecuela, que és el teu inici com a poeta. Clar, i és molt curiós... Ara és quan t'ha fet llegir. Ja m'agrada llegir, ho saps. Per exemple... Sí, esmena. Després de córrer món i fer-los córrer, amb sexe ben tingut, el seu infern particular, plogut del cel, donat el cas, la vida malversada en versos i versosos, esmenant-li la plana. Està? No, ara diu un altre. Ara no el trobes. Quina pena. No, podem dir. No, és únicament uns versos només. Per dir la veritat, menteixo. Ve l'hora de fer punt, per fi. La meva idea de la presentació és fins a quin punt el Josep que veiem cada dia té més a veure amb el Josep... del Càcula de Preqüela. Va per aquí. Home, traductor, poeta, de la vida al Brasil. Tots tenim aquesta imatge del teu sentit d'humor, però ara que faré perquè m'acabis d'entendre... Sí, perquè de moment no tampoc... No m'entens. No se'n vols arribar. No se'n vols arribar. No m'entens. No se'n cap de... També ho he de llegir jo? Sí. Sí, no, és que m'estimo més llegir-ho jo que de quan llegis tu. És estrany trobar homes així, però n'hi ha. I quan un els troba, encara que tinguin un ram de bogeria, sentim més simpatia per la nostra espècie, més orgull de ser homes i més esperança en la felicitat de la raça. Ara és quan t'has de dir quina cosa més mal. Sí, no, sí, sí. No, és que... Parla una mica més alt. Sí. Que no te sent, la Irene no te sent. No se'n sort de greu, eh? Ja estic acostumat a sentir-lo. Sí, però quan... Però normalment sempre hi està més a prop, ara hi està més lluny. No, bàsicament és la idea d'un Josep amagat, un Josep que no coneixem en el dia a dia, un Josep que no té res a veure amb les bromes, que no té res a veure... De fet, és el Josep que sóc o que era a casa. A casa sempre m'han criticat que no tinc humor, que sóc seriós, que sóc com un cagarro, és veritat. I en canvi a la llibreria sóc, o pretenc de vegades ser divertit, tot i que les bromes cansen de vegades, perquè sempre
sempre són sobre jocs de paraules, així, i en un moment que cansen o que són dolents directament, els jocs de paraules. Sí. Sí, s'encomanen. S'encomanen, sí, dieu que sou, són dolents, però me voleu imitar, eh? També? Sí, també és veritat. Bueno, però ara aquest citalopram que esmentaves tu fa que la diferència entre l'un i l'altre no siguin tan... no siguin tan exagerats. S'han ajuntat el Josep malparit, amb mal humor, i el Josep divertit. Ara no, ni tinc tan mal humor ni sóc tan divertit. M'he ajuntat en un Josep més normal, més com tothom, més avorrit. Però ara us obligues a fer un sol d'esforç. Sí. Tom, que no m'havies tu, l'he de veure nosaltres. Sí, això també és veritat. Però a tu no te sap greu? No. I a la Lourdes tampoc? No. No, res. Que ara veu el que jo no veig. A la teva salut. A la meva salut. Però bueno, tenia a veure amb aquest fet, amb el fet de la sinceritat a través de l'escriptura. Que és Josep que s'atura un moment de la botiga i comença a fer així. És la connexió entre un lletre, entre un cap, un prequela... Jo no puc veure la vida sense la literatura. Aquí ja ho tinc amb un vers, que no és meu. Ja m'hauria agradat que, o m'agradaria que fos meu, però és del poeta que més admiro, que és un brasiler que es diu Armando Freitas Filho, que traduït vol dir malalt de mi mateix des que l'escriptura es va ajuntar amb la vida. Bueno, és això. La gent que escrivim, si no s'ajunta l'escriptura amb la vida, no és res. Aquella escriptura. Ni l'escriptura ni la vida. Serem uns amargats tota la vida? Sí, però què hi farem? És el que ens ha tocat, ser amargats. Molt bé, molt bé. Una vegada et vaig preguntar si t'haguessis de tatuar un nou vers. Em va dir que era un vers d'una cançó d'un grup mallorquí. Sí, sí, però ara no recordo. No n'hi ha fons, no? Sí, no. No. Era d'en Cris Benic. D'en Cris Benic. Però ara no me'n recordo del vers. Clar, ara fa tant de temps. No, allò de desdir-se'n de tot el que... De fet, això és una altra figura, que evidentment amb el títol del primer llibre que vaig escriure, imagina't, ja amb el primer llibre, el primer llibre que vaig publicar, ja me'n desdeia de tot el que havia... Perquè el primer llibre ja es titulava Desdiments, imagina't, un poeta que ja se'n desdiu de tot el que ha dit abans i just amb el primer llibre. Hòstia, és a dir, a veure... I això per què? Aquesta és una pregunta que potser tampoc no m'he preguntat mai. No ho sé. Potser et desdius de tot el que diràs, no? Si ho has dit abans. Clar, quan la gent me pregunta, i tots aquests tatuatges, no te'n desdius? I jo sempre he contestat que no. Però a mesura que van passant els anys, aquest no ara ja no és tan no. És un... Hi havia una paraula que faig servir en un vers, però ara no la recordo. És una barreja entre sí i no, que es veu que es fa servir en alemany, jo no sé alemany, però és com un sí-no, i és barrejar el sí i el no, i es veu que és... Doncs és això, és un sí-no. Va, me'n penedeixo. Va, encara que me'n penedeixi, tampoc què. Encara que te'n penedeixis, ja no puc fer-hi res. Vull dir... I amb els llibres, a veure, jo tampoc no... Soc d'aquells poetes que, per sort o per desgràcia, quan se'm llegeix i se'm coneix, veuen que el que jo he escrit té molt a veure amb la meva vida i poder massa, és a dir, sí que procuro amagar-me a través de la forma, però el contingut dels meus poemes són coses que a mi m'han passat. Moltes vegades sí, l'amago tant que arriba la gent i no acaba d'entendre absolutament res. Ja ho procuro que no ho entengui res, perquè si encara s'entengués més encara em criticarien més. Encara la meva dona s'emprenyaria més, per exemple, amb les coses que hi poso, perquè, clar, parlo de la vida quotidiana, del que ens passa, però, clar, ho recargolo tant que sembla que parli de vés a saber què. Però, és la meva manera també d'escriure. No sóc un Margarit.
Saps que... Veus que tinc ni ganes, eh? Ni ganes. Això ho dius perquè... Això ho dius perquè abans de començar això t'he suggerit llegir un poema d'en Margarit. Sí, home, però clar. Home, potser n'hi ha algun que sí que m'agrada. No és el meu poeta de capçalera. De capçalera, no. Ja ho saps. I quin és el teu poeta de capçalera? El meu poeta de capçalera és aquest senyor que estic dient jo, que és l'Armando Freitas Filho. És el poeta que em va canviar la vida. De fet, em va canviar la vida, ell. Perquè... Bueno, quan em vaig separar, ara faré el que he explicat 40 milions de vegades, no? Perquè sembla que estiguem aquí en un programa de televisió... I ara sembla ben bé un programa de televisió d'aquests que miro el meu pare, de tant en tant, no? De xafarderies. Quan em vaig separar de la meva primera dona, vaig conèixer una noia que era brasilera. L'endemà de conèixer-la vaig anar a la 22, no vaig anar a la gent, vaig anar a la 22, em sap greu. I allà vaig trobar, per pura casualitat, mirant a l'apartat de poesia, un llibre de l'Armando Freitas Filho, precisament, traduït al castellà, a l'editorial Hyperion. I bueno, allò que el fulleges, no sé, jo no sabia absolutament res de portuguès, però allò, amb la traducció, em va agradar moltíssim. I a partir d'aquí, bueno, va ser el meu poeta per excel·lència. Ens vam conèixer quan jo vaig viure al Brasil, tot plegat. És a dir, crec que és el millor poeta viu, per mi de tots aquells que he llegit, és el que més em fa trempar, per dir-ho en català. Home, no, la dona abans no. No, home, però la meva dona no escriu. No, fa treballs orals, però no escriu. Descrits no. Descrits no. Ja està? És tot el que m'has de dir? És que ara m'has desorientat. Perquè no has dit res, gairebé és el mateix. Pensava que això entrava en aquelles línies vermelles que hem comentat abans a la botiga. Sí, d'això en podem parlar. Però, com que ja, no, però que consti que, com diu aquí la d'això, d'allò no n'hem parlat ben bé. D'aquella no. Parada no n'hem parlat. No. O n'hem parlat sense parlar. De fet, escriure és parlar sense parlar. Quina pàgina? Quina pàgina? No. Mena, va, tu també hi pots ficar cullerada. Sí, no us escolto. En Xevi farà d'espontani, perquè ja hem pactat que tu quan ja parlem de llibres tu fas d'espontani i algú ha de fer d'espontani. Sí. Algú t'ha d'interrompre. Me deixeu llegir un poema? Va, llegis. Va, es titula Un altre mercat. Aquest estiu confon els temps morts del record, els ficticis, que n'hi ha més d'un, i els reals, mers imatges entre dunes, sense suport imaginari. I els colors, el temps que passa, el cor confós. Som diumenge, a les 11 en punt. Passa una vella amb temor, que és feliç, perquè avui s'ha venut la missa. O bé dimarts, a quarts de 10, s'alça una veu, suen els cantis de terrissa i les noies, que amb uns pantis morats m'aixiquen. A com van ses prunes clàudies? I no es posen d'acord amb la pagesa, que pela a nudines, mentrestant, trumfes. Potser unes estafanòries color de bombona de botar. I també el verd rotund, tothom ha fet matines, de la mongeta tendra. Crits, venem melons a taig, que venen i se'n van. En faig justa escriptura. És una feina dura la de transcriure l'ombra de la vida que fuig. I és un enuig perquè la lletra s'acogombra. L'ensaladilla russa s'escalona fent contrapunt. Hi ha vermells de sang presa, pebrots, tomates manuscrits, cireres de cor de colom, maduixes, uns marrecs, llavis humits, en van pispant a ribostades. I la pagesa, ja hi som, se'n sent debades. Verds i blancs varis, bròquils de capsa barroca, una estesa d'esbarregades genives de xíndria, s'hi rebegen frenètics blaus, desvaris de formigues en fila índia, negreta. I el contrast entre el groc insolent i el taronja cast, un verd de malaquita, floridura, excel·leix aquest estiu en expressió escrita. El món s'escriu a si mateix el dictat de la musa del mercat, que refusa l'ajut d'un jo poètic. Millor s'ho fa sense, amanuense.
vull sentir recitar? Sí. El com? Jo no en sé. Sí, el com, eh? Que és aquell que t'agrada perquè és ben pur. No, però ja segur. Diu, com un eunuc que fa el seu fet, estrany, poruc, un tes la llet, el desig tret i a tot l'enyor de desig, concorda, fa el simulacre que sempre s'ha cregut i es desborda. I ara tu volies llegir allò, no volies llegir? Ah. En Begli fa pensar en... No cal, no cal. No cal, eh? No cal. No. Deixa, no, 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 jo no, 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 sí, he de llegir un. Sí, home, esclar que sí, vinga. Bueno, va, finestra. Darrere la finestra hi ha un joviri que fa l'efecte que s'ho mira tot amb cert desdeny. Les noies que somriuen, la fal·làcia patètica dels arbres i els tòpics rebregats com les faldilles que ells els faran acabar de pujar. De fet, tots són enganys i fingiments. Les figuracions objectivades amb què voldria projectar-se en fora del sentiment gelós que el porta a excloure's de sentir com ells se'ls fa tan cas submís. Va, llegiré una altra, va. Així la Irene s'escandalitzarà una mica. Diu, es titula La generalització de Burgio, perquè hagi fet filologia. Jo ara ja no recordo, ja no ho recordo, fa tants anys. Però bé, anava d'això. Diu que quan no rep el cas que vol, el cos del desig, qualsevol, perd els papers. I ja cap cosa, res, no té sentit. Inclús gosa afirmar que no hi ha arguments que tinguin validesa. Ho sents? És un subjecte buit, i cal que es traslladi, veig que li recalques, on se li faci cas. Malgrat que és pacient, és arriscat, es jugarà l'última carta, no deixarà pas d'encolar-te. Ja està? Ja està. Ara no me mires a mi. Ah, no sé. Bueno, perquè... Va, digues alguna cosa tu també, que no dius mai res. Escolta. Ah, llegiré un parledo que li agrada molt. Va, vinga. Que aquest és una traducció del castellà d'un poeta que en aquell moment m'agradava molt i que em continua agradant, que hi vaig mantenir una petita correspondència. Era un poeta malagueny, que es deia Rafael Pérez Estrada, era advocat, amb molts calés, ens vam veure només un cop, però, bueno, encara guardo les seves cartes. Ell primer, quan jo el vaig conèixer, no era gaire conegut o gens, editàvem amb edicions d'aquestes gairebé introbables, perquè eren edicions de 100 exemplars, 25, 50, però va tenir el detall d'enviar-me-les totes i les tinc a casa com un petit tresor. I estic xerrant tant perquè ara no trobo el poema, clar, evidentment. Anem a... Mira, ja està, és l'interior? No, aquest també ho és, però sí, també és d'ell. Però no davant del mar? No. Hòstia, és greu, eh? Mala intenció? Epigrama, ja l'he llegit. No, no, no. Sí, és que és uns, hi ha uns quants. Potser és en un altre llibre. Hòstia, ara no. No, art poètica, caram, art poètica, sí. És una diversió sobre un poema de... Ara, callo, res de Rafael Pérez Estrada, m'he equivocat. És un altre poeta que també m'agrada molt, que és Aníbal Núñez. Ha estat un lapsus meu.
començar. Que els mots llisquents passin de llarg. Bé, de fet no hi ha res a dir. Distret el sol d'aura els estris, gens proclius a ser competents. I la llengua. El joc poètic no en té cap culpa. Mimètic dels temps que corren, se'n fot. No l'exalta cap semblot ni gesta amb sentit estètic. Dels mots morts i de qui els ve, dels poemes, uns mers jocs de mans. És heterodox veure'ls com una revella sense endemà? Per l'escretlla del mirall veiem que escriu en un racó, a mà, captiu d'ell mateix i l'entorn, fruita, un record obsè que cuita oblidar sense motiu. A la recerca del tema perdut, una simple excusa per tornar a aprendre, n'abusa al cap del fil. S'incorpora un simulacre, ja era hora, pedant i anèmic, d'orgull i de rigor. Té pa l'ull. L'escriptura paral·lela sembla un no-res, però fela el desencís que recull. Fulgeix la gemma en l'armot. Tot d'una desplaça el sol, extint, i pren, que ja és molt, la forma de cul de got. És un tresor que no es pot veure, però hi ha un reflex que tria d'entre els replecs del silenci i invoca que els mots excusin la boca. Cloure el poema. Per plens. És un orientador, és aquell que té a veure també amb un del cap. Sí, no? Sí. L'escriptura paral·lela sembla un no-res, però fela. Sí, l'exercici que recull. Bueno, no sé. És només una qüestió del verb, el verb falar. Val. Però res, val. No... Ja saps que aquest... Quin? El cada que és 92 és un sonet de l'estiu. Aquí encara escrivia estiu, quan en principi jo sempre, ara mateix, escric estiu. Però bueno, m'agrada... No sé per què encara no m'atrevia a escriure tal com sempre ho he dit, tota la vida. Bueno, però ho dic tal com ho he dit tota la vida. Som a les darreries de l'estiu, els poetes, lliurats a la vidassa, no sabran reflectir tot el que abraça ara el seu cor, que es tornarà objectiu. Faran veure que aquest sonet l'escriu algun subjecte buit d'enyor, que passa de llarg, deixant tanmateix una traça en el record submís, i es fa expletiu. I la naturalesa, que és temàtica, per evitar-se l'argument extern exigit per un cos en desgovern, els buscarà una excusa poemàtica per omplir de bellesa aquest hivern, lluny de la poesia i la gramàtica. Va. I l'últim, i així s'acabarà... Ah, ja no hi és la Irene? No. Bueno, així ja no s'escandalitzarà més. Es titula Bagatelle pornographique pour la mémoire. És a dir, una collonada pornogràfica per la memòria. L'estany, de nit, l'aigua, vols d'ànecs blancs, tirons, tirons, s'involucren en el fons del poema sense lleis. Atura'm la mà, si vols. Gestos numerals, collons i boca. El penis fa veis. Veig que un desig se m'aferra. El satisfaig amb remeis de primera mà. L'esquerra. És a dir, una persona, i avui ho he tornat a dir amb un client, no sé qui era, sempre em diuen el mateix, és veritat, i ja m'agrada la prosa, però considero que la prosa requereix 8 hores de feina diària, i cap molta pedra, i jo les 8 hores diàries no les tinc per escriure, amb prou feines, però la poesia ja ho saps prou bé, la poesia la camines, és a dir, tu vas a caminar un dia i se t'acut alguna cosa, l'apuntes, després la treballes, la vas treballant, però així un dia una mica, una hora, una altra hora. En canvi la prosa, o una novel·la, clar, és que quan parlem de prosa, parlem de contes, parlem de novel·les, i ara per ara és impossible, jo no... Sí que he fet alguns assajos, allò que sempre us explico, no? Que a partir dels subratllats dels llibres que al llarg de la vida he anat llegint i que tinc allà doncs, a la biblioteca, de tant en tant agafo un i me miro els subratllats i me'ls apunto i a partir d'aquí, dels subratllats, no només dels subratllats, però sobretot a partir dels subratllats, intento crear una petita història de la meva vida.
És a dir, bueno, apropiacions degudes i companyia. Sempre vaig a parar allà mateix. Per mi el llibre ideal seria aquell llibre que, on no hi ha res escrit per mi. Tot ho he agafat d'aquí, d'aquí, d'allà, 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 pum, i ho he plasmat fent el llibre meu. Fent un reflex de la meva vida, però a partir de... Sí, bueno, és que evidentment llegir sense llapis per mi no és llegir. Jo les vegades que me l'he descuidat gairebé te diria que no llegeixo. Llibre, sí, perquè dic ara que hauré de tornar-lo a llegir a casa. No en sé, no en sé. Però quan fas una traducció, no és aquest exercici? I estàs escrivint una novel·la que en realitat ha escrit una altra persona? Sí, i m'acosta molt més traduir prosa, traduir una novel·la, que no traduir poesia, però molt més, no tant per la llargada del text, que evidentment una novel·la és molt extensa, és molt més extensa que no pas un llibre de poesia, però els que em patiu a la llibreria i sabeu que aprofito moltes vegades les hores d'anar a dinar per traduir, em veieu en allà fotent-li cada dia durant 3 mesos. De narrativa. De narrativa. I en canvi un llibre de poesia el puc traduir perfectament en una setmana. En una setmana, si no és un llibre de poesia gaire llarg, gaire complicat, així... Però té molt de reescriptura, no? Sí, però... Allò que ara entre tu i jo anem fent, més jo que no pas tu, perquè t'has... Bueno, per problemes, sí. Doncs, és a dir, puc traduir allò 5 o 6 poemes en una hora i mig. Sí, però abans no es dona per acabar. Sí, això és una altra cosa, clar, però la primera passada sí. És que és, evidentment, les rectificacions i les polides i tot això, sí, és veritat, clar. I com més dolent és el llibre, més ràpid vas. Això ja se sap. És a dir, recordo que me van l'encàrrec aquell de traduir en Saramago, que m'ho van dir, me truquen un divendres i me diuen, escolta, t'aniria bé traduir la poesia completa d'en Saramago perquè el traductor ens ha fallat i resulta que la traducció al castellà ha de sortir d'aquí 15 dies i encara no la tenim. Diu, l'has de dir perquè d'aquí 15 dies. I dic, bueno, dic, molt bé, això era un divendres. Diu, però t'ho enviarem el dilluns, fins dilluns no t'ho enviarem. Molt bé. Aquell mateix dia per internet vaig espigolar, doncs, 10 poemes, que després resulta que no eren complets, així, i ja els vaig traduir tots, i al final n'hi havia, no sé, 120. Però va ser força ràpid. Això sí, no treballava encara, i una feina normal, sinó que em passava tot el sant dia a casa, des que m'aixecava fins a l'hora d'anar a dormir. I ho vaig traduir tot. Però també és veritat que era fàcil, perquè la poesia d'en Saramago és molt dolenta. Va ser relativament fàcil. Però també és veritat que és una barbaritat que et proposin en sí. Però clar, tu tens el dret de dir sí o no. I jo en aquell cas, com que necessitava els calés, com sempre, doncs vaig dir que sí. Això. Però també has traduït de mutu propi. De fet, gairebé sempre tradueixo d'aquesta manera que has dit tu, amb aquesta llatinada. Sí, és a dir, el meu aprenentatge... És a dir, jo per què sé portuguès? Doncs sé portuguès perquè he traduït. He llegit i he traduït. Ja al començament, quan vaig anar a viure allà al Brasil i feia classes d'espanyol a l'escola, en una escola privada, el meu portuguès era, ni molt menys, era tan bo com ara, no? Ni havia traduït res, però va ser allò. Els hi passava textos en portuguès perquè els traduïssin al castellà, els hi passava textos al castellà perquè me'ls traduïssin al portuguès, i després jo sol a casa, doncs traduïa els textos en portuguès al català, i a partir d'aquí, bueno, vaig començar fent això, traduint, a base de llegir i de traduir, vaig aprendre la llengua. Per mi, llevat de, com sempre dic, de lligar-se a algú que només sap parlar la llengua que tu vols aprendre, és l'única manera d'aprendre una llengua. Tot és a base de llengua. Llengua, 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 llengua. Manicura. El penediment és mort. Ningú no li ha fet d'escorta. No nego que m'ets pell morta, una durícia del cor.
Tu, que m'has tallat sovint les ungles del desig, bé que te n'has penedit i et reca, amb la força de l'instint, no haver vist aquell estiu que la gelosia, turba de sentiments, ens masturba tot l'ego imaginatiu, repela'm els rebeixins, llima'm les ganes de ser-te teu, que l'illa està deserta i fota'm a la ben enllit.